Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo anem a resoldre un altre exercici de matrius, que en aquest cas el que ens diu és que tenim dues matrius, la matriu A i la matriu B. Totes dues són quadrades d'ordre 3, 3 i ens diu que calculem A per B i B per A. És a dir, haurem de fer aquí dues multiplicacions de matrius. Anem a copiar primer la matriu A. La matriu A tenim que és 2 menys 3 menys 5. La següent fila, menys 1, 4 i 5. I la següent, 1 menys 3 menys 4. 1 menys 3 menys 4. Vale? Anem ja a posar la matriu B directament al costat multiplicant i la matriu B 2, 2, 0 2, 2, 0 menys 1, menys 1, 0 menys 1, menys 1, 0 i 1, 2, 1 1, 2, 1. Sabem que la multiplicació de matrius sempre fem fila per columna, és a dir, el primer pel primer, el segon pel segon i el tercer pel tercer, en aquest cas, tot sumat o restat, depenent del signe, serà el primer resultat. És a dir, 2 per 2, 4, menys 3 per menys 1, 3, és a dir, 2 i 3, 5, i menys 5, aquí ens quedaria un 0. Si fem la fila per la següent columna, 2 per 2, 4, menys 3 per menys 1, 3, és a dir, 4 i 3, 7, i menys 5 per 2, menys 10. 7 menys 10 ens donaria menys 3. Si fem la fila per l'última columna, 2 per 0, 0, 3 per 0, 0, i menys 5 per 1, menys 5. Anem ara a multiplicar la següent fila per les altres columnes. Menys 1 per 2 seria menys 2, 4 per menys 1, menys 4, és a dir, portem ja menys 6 i 5 per 1, 5, ens donaria menys 1. Menys 1 per 2, 4 per menys 1, és a dir, el primer ens donaria menys 2, l'altre menys 4, que portem ja menys 6, i 5 per 2, 10, ens donaria menys 6 més 10, 4, positiu. I si multipliquem aquesta per l'última, el menys 1 per 0, 4 per 0, 0, i 5 per 1, ens donaria 5. I l'última fila per cada columna, 1 per 2, 2, menys 3 per menys 1 ens donaria 3 positiu, és a dir, 2 i 3 portem 5, i menys 4 per 1, menys 4. 5 menys 4 ens donaria 1. La següent fila, per la següent columna, és a dir, l'última fila que ja l'hem fet, 1 per 2, 2, menys 3 per menys 1, 3, és a dir, 2 i 3, 5, i menys 4 per 2, menys 8. 5 menys 8 ens donaria menys 3. I l'última fila i l'última columna, 0, 0, i menys 4 per 1, menys 4. És a dir, aquest seria el resultat de la multiplicació A per B. Anem a fer ara la multiplicació B per A. Anem a copiar al revés. És a dir, tenim 2, 2, 0, menys 1, menys 1, 0, 1, 2 i 1. I la matriu A, 2, menys 3, menys 5, menys 1, 4 i 5, 1, menys 3, menys 4. I el mateix, anem a multiplicar fila per columna. El primer seria 2 per 2, 4, 2 per menys 1 seria menys 2, és a dir, 4 menys 2, 2, i 0. Per tant, ens donaria 2. La fila per l'altra columna. 2 per menys 3, menys 6. 2 per 4, 8, i aquest ens dona 0. Per tant, menys 6 i 8 ens donaria 2. 2 per menys 5, menys 10. 2 per 5, 10. Que això, menys 10 i 10, 0. I 0 per 4, 0. La segona fila per cada columna. El primer, menys 1 per 2,
menys 2, menys 1 per menys 1, 1, és a dir, tindríem menys 2 més 1, menys 1, i aquest ens dona 0. Tindríem ja menys 1. La fila per la segona columna, menys 1 per menys 3 ens donaria 3 positiu, menys 1 per 4, menys 4, per tant, 3 menys 4 menys 1, perquè aquest 0 per 3 ens dona 0. Menys 1 per menys 5 ens donaria 5. Menys 1 per 5 menys 5, és a dir, aquest ens acabaria donant 0, i el 0 per 4, 0. I l'última fila per cada columna, 1 per 2, 2, 2 per menys 1, menys 2, per tant, 2 menys 2, 0, i 1 per 1, 1. 1 per menys 3 i 2 per 4, és a dir, 1 per menys 3, menys 3, 2 per 4, 8, menys 3 i 8 portem 5, i 1 per menys 3, menys 3. 5 menys 3 ens quedaria 2 positiu. 1 per menys 5 ens dona menys 5, 2 per 5, 10, és a dir, tenim ja 5 positius, i 1 per menys 4, menys 4. 5 menys 4 ens quedaria 1 en positiu, és a dir, aquest seria el resultat de multiplicar la matriu B per A. ¿Vale? Sabem que l'ordre és important en la multiplicació, és a dir, no ens donarà el mateix A per B que B per A. ¿Vale? Aleshores, hi havia una altra pregunta, un altre apartat, que en aquest cas ens deia que diu, siguin C i D dues matrius quadrades del mateix ordre que satisfan C per D és igual a C i D per C és igual a D, comproveu que les dues matrius C i D són idempotents. ¿Vale? Aquí ens donen una nota, ens fan una aclaració i ens diuen que una matriu quadrada, ¿vale?, s'anomena idempotent si coincideix amb el seu quadrat. ¿Vale? És a dir, si nosaltres fem C per C, ens dona C al quadrat, és a dir, si C i C al quadrat són iguals, vol dir que és idempotent. ¿Vale? Aquí, bueno, és una mica liat aquest exercici, és així teòric, segurament és de les primeres vegades que posen alguna cosa així. Anem a veure directament com ho han fet a la solució. És a dir, això és el que ens diuen a l'enunciat, ¿vale? És a dir, tenim que C per D és igual a C i D per C és igual a D. ¿Vale? És a dir, tenim aquí el que és l'enunciat. I aleshores el que anem a posar és dir, bueno, si ens estan dient que ha de ser idempotent, que vol dir que C al quadrat ens ha de donar C, anem a veure si arribem a aquesta conclusió. ¿Vale? És a dir, C al quadrat què seria d'entrada? D'entrada seria C per C. No? El que passa que aquí tenim que la C és igual a C per D. Per tant, canviem una C pel que tenim a l'enunciat, és a dir, posem C per D. ¿Vale? A partir d'aquí, movem el parèntesis, és a dir, deixem la primera C sola i posem, ¿vale?, en comptes de el parèntesis, diguéssim, a la primera multiplicació, ho posem a la segona. ¿Vale? Llavors, aquí, el que fem és canviar D per C, ¿vale?, és a dir, D per C ho canviem per la D que ens deia l'altre enunciat. Aleshores, tenim aquí C per D. ¿Vale? És a dir, canviem això per aquesta D i tornem a estar amb el que teníem a l'enunciat, ¿vale?, del principi, que ens diu que C per D és igual a C. Per tant, si canviem això per una C, hem arribat ja a la conclusió que C al quadrat és igual a C. ¿Vale? I amb la D ens passa el mateix, és a dir, tenim D quadrat i hem d'arribar a la conclusió que és D. Aleshores, comencem D per D, que seria D al quadrat. No? Canviem la primera D per D per C, és a dir, sabem que D és igual a la matriu D per C, ho canviem aquí, ¿vale? Tornem a moure el parèntesis de lloc i tornem a canviar, és a dir, C per D ho tornem a canviar per una C. ¿Vale? I ara ja tenim que D per C és una D, per tant, hem arribat, diguéssim, a la mateixa conclusió. I el que ens diu aquí, és a dir, diu, efectivament, les dues matrius C i D són idempotents. ¿Vale? Aquí una mica, per si voleu veure les pautes de correcció d'aquest exercici, ens donaven 0,75 punts pel càlcul de la multiplicació, val?, del producte A per B, 0,75 més per B per A, és a dir, per fer la segona multiplicació, i
0,5 per cada una de les comprovacions aquestes, vale? De que C és idempotent o D és idempotent.